Bona nit, moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, tenim així davant el pressupost del 2012, un pressupost que nosaltres creiem que tècnicament és un pressupost correcte, no pot ser d'altra manera, però que políticament nosaltres entenem que no s'ajusta ni a la realitat i a més no complís amb les expectatives que tot el món tenia ficat en el mateix, sobretot per a fer front a la crisi, per a generar ocupació, per a dur empreses i per a intentar solventar el benestar del dia a dia dels nostres conciutadans. I vaig a fer pas ja al pas de lo que són les esmenes del Partit Socialista, coincidim pràcticament en totes elles i jo sí que voldria matisar alguna de les mateixes. Es fa relació al tema del cost zero de lo que és la taxa del consorci, una taxa que en principi semblava que anava a ser compensada per al rei de Llíria, que al final no s'ha fet, i que a més enguany anem a tindre la sort de que ens la van a cobrar dos voltes. Una que la cobraran després de les eleccions i una altra que la cobraran ara després de les eleccions. Típica artimanya del Partit Popular que sempre les passa el cobro quan ja passa les eleccions, perquè així els votants puguen decidir més tranquil·lament a l'hora d'anar a votar. En quant al tema de les inversions i el tema de la ST1, sí que és de veres que nosaltres hi ha una sèrie de coses que així fa relació al Partit Socialista, que nosaltres donem una sèrie d'alternatives en les esmenes que després passarem a relacionar i que ha presentat el grup de Compromís. Sí que és de veres que en el ST1 vostès així tenen que assumir una despesa que en el seu moment hagueren pogut evitar si s'haguera donat la possibilitat, o s'ha donat la possibilitat de poder fer el canje o bé en terrenys o bé en diners. Des d'aquell moment, l'Ajuntament decidí pagar. Possiblement perquè estàvem en una conjuntura econòmica en la que se podia fer front i en la que semblava que això s'haguera pogut assumir. Tot això ha canviat. Avui per avui tenim greus dificultats a nivell econòmic, per això un pla de reequilibri fa un mes que l'aprovarem, però nosaltres també tenim que tenir en compte que en aquest cas, si l'Ajuntament a la resta d'unitats d'actuació que s'han organitzat es demana ser corresponsabilitat a l'hora de tindre que pagar aquestes quotes, nosaltres no anem a ser més i també tenim que garantir aquest pagament. Vostè molt bé ha explicat que s'ha exposat que hi ha certes mesures per a poder dur-les endavant els pagaments. Nosaltres havíem proposat una sèrie de coses que nosaltres enteníem que s'hi quedaven més clares. Vostè ens ha portat avui novetats a l'hora de poder fer front a aquests pagaments, de la qual cosa nosaltres ens alegrem, però anem a veure, també hi ha una altra alternativa, i era que si tot això fallava, al final també l'Ajuntament hauria de fer una sèrie d'endeutament per a poder fer front a aquests pagaments de quotes. Igual que l'Ajuntament li està demanant als propietaris un dia que s'endeuten per fer front a les quotes de les urbanitzacions que també estan duent-se endavant. Jo me pareixeria que tot el més, si no se pot fer front o no, l'Ajuntament no pot fer front a aquestes quotes i tinguem que prendre una altra sèrie d'alternatives que no foren aquestes, possiblement seria una política un poquet hipòcrita d'estar demanant als propietaris i veïns que facin una cosa i acerten o tenen que fer front a unes quotes i que l'Ajuntament després no podrà fer-les i està fent quiebros per veure com pot votar-les o com pot ajornar-les el seu pagament. Me pareix que és una cosa un poquet, en aquest cas excepcional, el que està fent l'Ajuntament a l'hora de fer front a en aquest cas un compromís que ha adquirit per voluntat pròpia, perquè haguem pogut en aquest moment fer el canje de terrenys que no s'ha fet. En quant al tema del conservatori, nosaltres també hem fet una altra sèrie d'aportacions, així també se diu que hi ha una sèrie de costs, que en aquest cas té que assumir l'Ajuntament. Nosaltres continuem dient que hi hauria que fer-se esforços per a que aquest cost vagi minimitzant-se en el que és la part municipal. Pense que no s'ha pres ninguna mesura en aquest pressupost, continuem igual que els anteriors anys. A més, jo no sé si enguany en el pressupost del 2012 això pujarà o no pujarà el percentatge. Sí que és cert que el regidor de Cultura en el seu moment ens informava que anava a treballar perquè aquesta aportació per part de la Generalitat pujara. No sabem si se produirà en el 2012. És una incertesa que també afectarà el pressupost i esperem que no siga a la baixa com va vinguent els últims anys. En quant al tema del personal, doncs bé, vostès continuen el mateix, continuen a amortitzar places, no justifiquen tampoc o no miren el tema de les substitucions, que jo en cap lloc veig que estigui reflectit per a cobrir totes aquelles que hem anat fent els últims anys de manera estructural. No sé com anem a cobrir-les a partir d'ara. Vostès sí, amortitzen places i creen 2 places de personal eventual, un poquet dirigit a lo que és l'equip de govern i en aquest cas amortitzant el que és la plantilla de personal. En quant al tema de la desocupació, nosaltres entenem que el que veiem de pressupost, en números, en accions polítiques, no n'hi ha cap acció política, en aquest cas, que vagi centrada a la generació d'ocupació. És ben cert que anem a tindre una nova escola taller, la número 6, però també és ben cert que com a contrapès hem perdut el que és el taller d'ocupació, con lo qual, més o menys, las que entran por las que salen. Vull dir que al final ens quedem cuenta con paga.
En quant al tema del polígon, doncs mire, jo vos dic que quan estava al Partit Socialista, en aquell moment jo també me trobava en aquell que de govern, tinc que dir-li que se ficaren les bases perquè poguera fer-se aquest polígon. Se feu la modificació del pla general i se treballen en mateix. Però a més, tinc que dir-li que en aquell moment doncs, vingueren empreses com la Campana, la de Pràctica, vingué el segon Mercadona, la de Alcet, fins i tot la del Tanatori, i altres empreses que anaven xicotetes o grans anaven instal·lant-se en el que és el nostre polígonos industrial que tenim en aquell moment i que anaven copant-se poquet a poquet. Serien xicotets, seria el de Carrasses, seria el de Rascanya o seria el de Montecollado, però vingueren empreses i s'instal·laren, o algunes empreses que tenim a la localitat anaven ampliant el negoci. Des que vostès estan així, al capdavant del govern municipal, la veritat és que han anat tancant totes elles. Han tancat Cibo, han tancat Tebanis, han tancat algunes empreses, vull dir que, a veure, però que vostè diu que no venen empreses, així és que no venen, clar que no venen, així és que se'n van o tanquen, i és el que està passant en Llíria. Per tant, nosaltres coincidim en moltes de les aportacions que fa el Partit Socialista i per tant nosaltres entenem que aquest pressupost ha de ser més ambiciós, més agossarat, pensant més en clau de futur i no en sols salvar els trastos com pareix que és el que se presenta avui així. Per tant, anem a donar-li recolzament a la proposta del Partit Socialista. Moltes gràcies.